Gràcies, senyor president. Bon dia. Miren, no els preguntaré si tenen vergonya per lo que ha passat, perquè tot el món ja sap que no en tenen de vergonya. No els preguntaré sobre quines mesures pensen prendre de transparència i bon govern, perquè tot el món ja sap que no en pensen prendre cap, perquè vostès es confonen partit, institució, l'abogacia de la Generalitat amb el PP. No els preguntaré per llindars de la moral i de l'ètica pública, perquè ja està clar que els marquen els tribunals. Tampoc li faré preguntes complexes perquè vostès no les entenen i no tenen capacitat. Així és que una pregunta senzilla sense subordinades. Les ONGDs estan exigint que els diners que se recuperen en aquest cas vagin a cooperació. Així és que pregunta senzilla. Poden agarrar el compromís avui així en este ple que quan es recuperen aquests diners aniran a cooperació on tenien que haver anat des d'un principi a través de les ONGDs honrades que en esta comunitat treballen en l'àmbit del desenvolupament i la cooperació? Moltes gràcies. El govern valencià és sensible a les polítiques de cooperació. Per això ens alegrem que hi hagi una sentència que faci justícia, que posi les coses en el seu lloc i que deslindi les responsabilitats. A partir d'ahir, sempre, sempre que es puga, sempre que es puga, anirem incrementant les ajudes a la cooperació. Com ho fem en totes les polítiques socials, com és la sanitat, com és l'educació o com és el benestar social. Moltes gràcies. Moltes gràcies.